consisteix la feina de l'auxiliar de la llar? Es tracta d'anar al domicili de l'usuari i donar-li el que necessita en quant a neteja i intentar ordenar una mica la seva llar segons el cas de l'usuari. Està la gent gran que necessita ajuda amb la neteja perquè ells no poden, perquè físicament ja no arriba, i tu has d'anar i fer la neteja, ajudar una mica, i altres casos de gent jove que psicològicament no estan bé i que necessiten un suport. Surts d'un, te'n vas a un altre, vull dir, no fas un descanset, te'n vas a un altre, això tu fas com vulguis, però vull dir que tampoc és fàcil canviar el xip d'una història a l'altra, perquè clar, cada usuari és una història de vida molt diferent i la majoria, quan vas al seu domicili, t'expliquen i parlen amb tu, interactuen amb tu. Jo he fet altres coses i per mi té el mateix valor, encara més, perquè no crec que tothom serveix per aquesta feina. És molt difícil, ho dic en sèrio. Si ho vols fer bé, jo crec que la nostra tasca és important, perquè encara que sigui poc temps, però amb el treballador o treballadora familiar i amb nosaltres, amb l'auxiliar de la llar, podem fer una bona feina, d'intentar cobrir aquestes necessitats que necessita la persona. Necessitats físiques que ella no pot fer i que tu les fas, i també necessitats emocionals d'aquesta companyia.